de maig i juny, doncs aquí a davant de l'auditori fem un cicle de concerts, la majoria d'ells jazz, excepte avui, que com podeu veure és rumba, doncs amb l'objectiu que la gent gaudeixi d'aquest espai, d'aquesta nova zona que promet tant com és les Glòries i el seu entorn, i per tant una vida cultural que irradia més enllà del propi auditori. Mataró Rumba All Stars, és un grup de rumba, i perquè combinem i considerem, vaja, que tant el jazz com la rumba són gèneres que estan molt arrelats, diguéssim, a casa nostra, i era una bona oportunitat doncs, també per donar cabuda doncs, a la rumba, però sobretot al jazz.